muy gordo. ¿Qué pasa? Que es muy gordo y muy grande. Es muy gordo y muy grande. Tú no tienes el mismo derecho. Tenemos el mismo derecho. Cadera me llamaron a mí cuando me cogían del pueblo. Yo camino. Ya demasiado tiempo, Ja, és el que volem. demasiado tiempo. Pues que donin amnistia. David, realment començar aquesta entrevista veient aquestes imatges d'un parell de boges provocant-vos és realment molt trist, no? Trist i a vegades no podem entrar al cap d'aquesta gent que ve simplement a provocar, a intentar muntar una imatge esbaixada de lo que és la gent d'aquí i per fer notorietat sobretot a la gent que no està d'acord anem aviam, no que no estigui d'acord amb el tall, perquè es pot entendre que una persona no estigui d'acord amb el tall, sinó la utilització que certs partits polítics fan del tall per provocar incidents i intentar marcar una línia de repressió i de gent que vingui en contra de les repressions, de les reivindicacions legítimes de tota la gent. Avui tenim visites. Tenim visita. Els que ho veieu, avui tenim visita. Tant de bo que no sigui tan greu. Com es comporten els Mossos? Realment els Mossos estan més a favor d'aquells que us visiten que de vosaltres o es comporten més o menys neutrals? A veure, jo no diria tant del comportament sinó de la seva actuació. Quan nosaltres, qualsevol col·lectiu, anem a dir, independentista, antifeixista, va fer alguna acció davant de qualsevol acte d'un partit de dretes o feixista, els Mossos automàticament no es deixen ni apropar-nos. I amb aquesta gent els hi deixen apropar-se i inclús, anem a dir, envair l'espai del tall. Llavors sempre n'hi ha rifirrafes i últimament aquestes visites estan orquestrades per partits polítics. Davant de tots ells ve gent del Partit Popular, de Vox i de Ciudadanos. I venen allà a muntar el numerito e intentar agredir a la gent per sortir a la foto i fer tota la seva propaganda. Més que res per també el fet de provocar deu ser perquè també us hi torneu, perquè això seria la fotografia que ells voldrien, no? Correcte. I amb aquest vídeo hem vist que el que feu d'alguna manera és posar-hi la panxa, no? I dir, vinga, i aquelles idiotes allà fotent-vos... Ho he dit jo, ho d'idiotes i de filles de puta, no ha sigut en David, ho dic jo per si m'heu de venir a buscar. Doncs, clar, veus que volen realment que les casqueu, no? Perquè aquest seria el seu gran èxit i la fotografia del moment, no? I clar, és veritat, els Mossos no us deixarien pas a vosaltres acostar-vos tant quan hi ha manifestacions de fatxes, i aquí en aquest cas és veritat, és que es fiquen dins les vostres línies, no? És realment una manera molt diferent de fer aquesta mena de mitjancers entre ciutadans, no? Jo diria que no és la manera correcta, no? No ho és, perquè la vara de mesurar no és la mateixa. Clar. No és la mateixa. Inclús quan agents de la Brimo o de l'Arro han tingut que intervindre, els primers que donen empenta són a nosaltres, no a la gent que està provocant. I llavors es veu la diferent vara de mesurar, es veu a vegades les ganes que tenen de provocar i de provocar incidents. El dissabte mateix, després de fer de tot el que va passar,
El cap del dispositiu va identificar una persona perquè va acostar-se a la persona ferida i dir-li com estava i li va dir que havia interromput la seva acció. El va identificar i diu que l'anava a denunciar. Sí, vull dir, segons la persona que tenim allà, la cosa funciona d'una manera com funciona d'una altra. I això, quan és al contrari, sempre funciona d'una manera. I bueno, moltes vegades hem tingut talls en els quals encara estan notificant no s'ha tallat el tràfic i hem tingut que lluitar contra intentos d'atropellament, etc. Sí. El mateix dissabte un cotxe es va saltar el control de la Guàrdia Urbana i va passar a tot allet pel mig del tall que si s'emporta algú el mata. O sigui, a part d'això hem de fer a vegades de policies, coses que no haurien de fer, perquè ells no fan bé la seva feina. He vist realment que, realment des de l'any 19 hi ha molta gent emprenyada perquè aquest tall... Una hora i mitja, ara és una hora i mitja. Que el veu pactar d'alguna manera amb l'Ajuntament i amb Interior, suposo. Bueno, és un tall que està notificat. Es notifica i mentre que no n'hi hagin resolucions d'Interior, de la de gas, tallem allà al mig i si a vegades tenim alguna resolució, doncs es tenim que anar volent pel barri, però l'idea està allà al mig de la Meridiana i està notificat a Interior. Sí. Home, és un dret que tenim tots i penso que esteu fent molt bé de reivindicar aquest dret amb una cosa que encara realment en David no representa ningú, ell forma part de Meridiana Resisteix i no és, o sigui, és una entitat sense caps visibles ni res, no? Ni porten veus i ell senzillament ha volgut venir avui a parlar amb nosaltres. Realment paga la pena, David, aquest esforç que esteu fent des de l'any 19? És clar, sempre que encara tinguem un sol represaliat per exercir un dret fonamental com és el dret a vot i a reivindicar les teves creences sempre pacíficament, té que seguir. I, a més, vull dir, sap greu dir-ho, però si no toques els collons la gent no surts al Candelero. Més voldria jo que cada dia m'aixeco a les 6 del matí estar a casa meva tranquil·lament fotent una dutxa, no anar-me'n ara a Meridiana fins a 2:15. Vull dir, estem reivindicant uns drets fonamentals i una reivindicació en la qual tant l'estat espanyol com també la Generalitat està represaliant a la gent per exercir els seus drets. Estem arribant a estar en un estat que vol donar-nos la por, ficar-nos la por al cos perquè la gent no surti al carrer. I el que nosaltres volem és que la gent surti al carrer, reivindiqui el que creu que és adient per la seva part i ho sento, que els polítics ens segueixin. Nosaltres estem al carrer, però tenim que fer coses i nosaltres al final el que volem és la llibertat i l'amnistia de tots els represaliats i una república catalana. Bé, amb el tema de l'amnistia, vosaltres mateixos, amb un dels vostres aquells... Sí, un manifest, el nostre manifest, sí, perquè la paraula amnistia potser nosaltres diem que no estem d'acord amb una amnistia. Sí, jo també estic amb això. És una retirada de tots els càrrecs i totes les inculpacions que n'hi ha per tots nosaltres. Clar, no, senzillament perquè l'amnistia voldria dir que acceptem d'alguna manera el perdó de l'estat espanyol, cosa que no ens dona la gana de fer, no? D'acceptar, no, lògicament. Per què es crea Meridiana Resisteix? Quin és la gota d'aigua que fa vessar el vas? Pues és les sentències del procés. Quan va sortir la sentència del procés, dintre de tot el que és el districte Sant Andreu, Sagrera, Nou Barris, es van començar a convocar talls per mostrar el nostre desacord amb les sentències.
Aquests talls van ser a molts puestos que al final es van anar juntant tots a la Meridiana. I a partir d'aquí la Meridiana va començar a tallar al carrer demanant la llibertat de tots els presos polítics, perquè considerem que tots han sigut i són presos polítics. Llavors, això va ser el germe que va fer sortir, començar a sortir la gent al carrer, van sortir uns altres talls també a Barcelona, que van durar menys temps, i, bueno, com és lògic, tots els primers talls van ser sense notificar. I van ser... Sí. Jo vaig assistir als que es feien a Gran Via, perquè a Gran Via Villarroel, em sembla que era... Sí, vale, sí. Perquè és que, clar, jo al viure a Sant Boi de Llobregat, a mi el retorn en transport públic era complicat i després em va saber molt de greu no poder venir, no haver vingut mai a Meridiana, no? I sí, realment, ja en aquell moment ja sentíem a parlar de vosaltres com que realment era la gran punta de llança d'aquelles reivindicacions, no? Què en penseu dels partits polítics independentistes? No és precisament que estiguin gaire per la feina del que esteu fent vosaltres i del que reivindiqueu. Gaire no, gens per la feina estan. Opinió molt personal, jo crec que tots els presos polítics que han sortit de presó algú han firmat per poder sortir i tenen la boca tancada i els seus partits estan una mica a veure què és el que passa i intentar treballar d'una altra manera per poder aconseguir la independència. Però no sé si els hi veu per molt per la feina, Si els hi veu com que al final l'establishment pot amb ells i ens han deixat una mica tirats. S'han deixat una mica tirats perquè no ens apoyen lo suficient. El mateix Departament d'Interior és el primer que ens sanciona i ens intenta coaccionar. Vosaltres heu tingut més agressions, recordo al començament de tot, doncs no sé, un autocar que us volia fer mal, motoristes, cotxes i tal, els Mossos d'Esquadra, però també heu tingut moltes, la Generalitat de Catalunya fent acusació particular d'alguna detenció que us han fet, però també heu tingut molta gent que us ha vingut a veure, no? A donar suport, gent de molts llocs. Quina és la part més... Aquesta deu ser la part més agraïda de la vostra feina, no? Sí, per suposat. I a vegades nosaltres pensem que ens estima més fora de Barcelona que dintre de Barcelona. Jo no sé si són motius polítics, motius de que Barcelona és molt gran i no anem tots junts, igual que no van tots junts tots els partits polítics, però ens hem adonat de que fora de Barcelona ens estimen i es coneixen molt bé. I això és molt, molt maco, perquè al final anem teixint un teixit associatiu i comunicatiu que entre tots al final farem grans coses i és el que al final tenim que fer. Però, David, paga la pena realment? A veure, m'has enviat un calendari que heu fet per l'any 22, no? Que és preciós. Amb fotografies, la major part de l'Albert Salamé, que bueno, ara les anirem veient aquí amb un requadre. Ara tu no les veus, però les veurem demà quan s'emeti això. Clar, serveix per només fer fotos i prou? Hi haurà un moment en què ens morirem tots, no? Vull dir, ens morirem la gent que tenim ara a aquesta edat i què passarà, no? Cap on anem? Bueno, on anem? Jo crec que anem caminant, encara que no com caminàvem abans, cap a la independència. Anirem caminant i cap a la llibertat de tots els nostres companys i companyes. La joventut també ve darrere, va fent unes altres coses. A vegades no se'ls hi veu en aquests puestos, però la joventut en fa. I sobretot, el que us deia abans, el teixit associatiu de tots els col·lectius.
els col·lectius que no són partits polítics ni són entitats d'aquestes grans estan treballant molt i molt fort per fer coses, per fer difusió, per treballar fora, inclús fora de les fronteres del nostre país. O sigui, la gent està treballant i treballa i això continuarà i continuarà arribant a aconseguir una república. Trigarem més o menys, això sí que ja no t'ho puc dir, però l'aconseguirem. El Consell per la República us ha vingut a veure o a saludar? Sí, inclús membres del nostre col·lectiu formen part dels consells del Consell de la República. De l'Assemblea de les assemblees dels consells, sí. Sí, han vingut i ha vingut molta més gent. Ha vingut el debat constituent, vam tindre fa ja una mica de temps amb Llach, també venint per aquí pel tall. O sigui que anem fent, tenim contactes amb la gent. I després també intentem estar una mica en contacte amb el barri, que a vegades al barri ja sabem el que passa, tenim els que tenim a favor i els que tenim en contra. El Meridiana el que ha fet juntar, podríem dir, o unir, és el districte. El districte per exemple, el districte de Sant Andreu són un fotimer de barris i al final els barris hem pujat cap aquí. A l'estar entremig també toquem 9 barris. Llavors ha fet que tot aquest tema de barris, inclús també el Clot, perquè li toca la Meridiana, s'han anat juntant amb el col·lectiu. Llavors ens coneixem els barris, també que ens dona això, de que podem traspassar-nos inquietuds i anar a actes o donar suport a coses en uns altres barris que no només és el barri de Sant Andreu o la Sagrera. O què s'hauria de fer perquè la cosa continuï? A veure, aquí n'hi ha dues coses. Una que és molt divertida, que els nostres amics, els fatxes o fotocotxes, com els dic jo, sempre han anat dient que ANC ens pagava 50 euros per cada dia que veníem. Ens hem rigut molt amb això. Fer a la gent és donar-los què és el que més ens costa i estem intentant fer cada dia rere dia. Donar-los missatges que els engresquin i que la gent entengui el per què estem allà. Quin gran problema té la Meridiana, entre cometes, que és l'únic acte reivindicatiu a favor dels represaliats i de la independència de Catalunya que talla un carrer diàriament. Pots anar a la Vila de Gràcia, grans amics, grans coneguts, pots anar a la plaça del Rei, pots anar a Riqueta Gallinat, pots anar a l'Arc del Triomf, que canten també una vegada a la setmana. Els músics per la independència, que han fet concerts dedicats a vosaltres. Sí, ja ens han vingut a visitar. Ja ens han vingut a visitar més d'una vegada. Llavors, és fer pedagogia, és molt difícil. Quan et ve dues dones com les de dissabte, no pots fer cap tipus de pedagogia. Però n'hi ha gent que es para, els hi expliques i et diuen que potser els hi toques la pera tallant la Meridiana, però que entenen el per què estem aquí. Què ha passat? Pues que la gent, al final, els nostres polítics ens han donat, i deixem-ho dir, tant pel cul, que al final la gent cada vegada està perdent més la il·lusió per sortir, per fer coses. Però bueno, aquí està la nostra feina, i aquesta feina és la que al final a nosaltres ens engresca també per estar cada dia i per sortir, per innovar, per fer escaletes noves al tall, per reduir el tall mitja hora, com l'hem reduït ara, només que tenim 1 hora i mitja, però tota plena de contingut i que la gent vegi que estem fent coses per construir un país nou i per poder tirar endavant una justícia social i tindrà un país lliure al final. La gent que no som del barcelonès o que no podem venir a Meridiana, de quina manera podem ajudar? Perquè d'alguna manera vosaltres sou una mena de símbol, però clar, és molt fàcil dir
felicitats, sou un símbol, és molt fàcil dir-ho des de Sant Boi, jo assegut al meu despatx, no? Clar, de quina manera es pot ajudar perquè Catalunya sàpiga que hi ha una gent que no són només els de Can Fanga, que estan fent això, no? La major ajuda que podem tindre nosaltres com qualsevol col·lectiu és gent. Que la gent vegi que la gent ve. Que vegin que nosaltres estem fent coses i que la gent s'animi a vindre, encara que sigui un dia. Perquè per nosaltres sí que és cada dia anar allà, preparar coses, estar treballant a la feina i passar a l'escaleta del dia per veure què és el que tenim que fer i què ve a parlar avui o avui és el dia d'Eivissa, em sembla, de no sé què. De Menorca, sí. De Menorca. Pues avui és el dia de Menorca, pues tocarà fer alguna cosa de Menorca, parlar-ho, els països catalans, etc. Tocarà llegir la notícia del dia. Per xarxes socials, tothom, la gent ens veu, però l'important és que vinguin, que es vegin, que quants més serem, més forts ens veuran, i quants més forts ens vegin, potser més cas ens faran, o més empenta podrem tindre. Jo els dic als Mossos de Mediació quan es venen a parlar, hòstia, és que què fareu avui? Dic, mira, doncs avui estarem aquí a un costat perquè som 40 o 50 de cada dia, o 60. Però si fóssim 500, estaríem aquí al mig i ja pot vindre la Brimo. El que necessitem és gent. Bé, escolta'm, deixem-ho aquí. Penso que tenim molt... Per desgràcia tindrem moltes ocasions de poder parlar amb vosaltres. Jo estic a la vostra disposició per si en algun moment donat us cal qualsevol tipus d'escampar qualsevol cosa. Jo faré servir imatges vostres, totes les imatges que estan a xarxes es poden fer servir. Després també d'aquesta mena de televisió que no recordo com se diu, d'aquest xicot que es diu... Kid Radio. Kid Radio, això. El Roger. També té material molt interessant vostre. Aleshores, amb permís del Roger, doncs demà ho farem servir i bé, que sàpigues que estem a la teva disposició, a la vostra disposició per qualsevol cosa, i el que podem fer és quan vingui una mica més, quan hi hagi una mica més de claror, que no es faci tan fosc tan aviat, podem venir aquí a fer un directe amb vosaltres, no sé, seria... Seria acollonut, esteu convidats quan vulgueu i sobretot la gent, veniu, compartiu i coneixeu el tall, coneixeu a la gent, coneixeu com pensem, perquè a vegades no tots pensem igual, Hi ha una frase que em va dir un company, anem a dir de batallites, que em deia, diu, si em fa falta votar a X per tindre la república, jo el votaré. Quan ja tingui la república ja m'espavilaré per fer-lo fora i posar el meu. Però missatge d'unitat, missatge de força i endavant. Tots a per ells. Sí, no, també és veritat que vosaltres us veu declarar des del primer dia com a transversals, no? Que tot el vano de partits, de l'esquerra a la dreta, si és que encara això funciona, vosaltres hi sou, no? Perquè sí. Aquesta transversalitat s'ha de conservar d'alguna manera, no? Lògicament, perquè a més és que jo crec que és el que es necessita actualment. Transversalitat, todos a una, apretem fort, i una vegada tinguem el que vulguem, ja ens barallarem. Per desgràcia, la dreta això ho sap fer molt bé. Es diuen el nom del porc, però quan volen van junts, guanyen i després es reparteixen el pastís. Bé, d'alguna manera, el nom del dimoni aquí està representat per PP, per Ciudadanos, per Vox i pel que surti, no? Sí. És una llàstima perquè precisament són gent que són els que fomenten l'odi i són els que tenen menys representació al Parlament de Catalunya, no? Llavors, clar, és una passada, però de totes maneres igualment tenim el PSC que són més fariseus que els altres gairebé, no?
I els comuns que mai saps per on et sortiran. Mare meva. Llavors, què passa? Que ens quedem precisament amb els partits independentistes, que no són precisament els que ens estan fotent la pirula, no? Doncs noi, realment tenim tenim el taler, tenim molt poca... Tenim mala peça al teler i Això. molta feina per fer. Mala peça al teler i molta feina per fer. Ja com estem parlant avui, que és dimarts, ahir van sortir uns articles, o sigui, avui dilluns que estem parlant, que deia que si mireu amb el nostre canal de notícies surten, en el que diu que molts partits com Vox i Ciudadanos no haguessin sigut res si la premsa no els hagués apujat i els hagués fet tota la feina. Oh, i tant, i tant, i tant. En el cas de Ciudadanos... I ells ho saben utilitzar, saben fer servir. No, en el cas de Ciudadanos va ser fantàstic. Vaja, jo, quan va sortir Ciudadanos, fins i tot em vaig alegrar, perquè en aquell moment deia, mira que bé, veus, amb el fotut que és poder arribar a aquest 5%, i han pogut entrar, no? Sense saber que just el dia següent ja serien sense ser conscient jo de que el dia següent ja serien el nostre enemic, perquè en lloc de ser adversaris es convertien en enemics directament fent maranya. Os montaremos un Ulster, que va ser la gran profecia amb la qual es va muntar tot el tinglado, i ara estem amb això de... Bueno, pot arribar ben bé que TV3 hagi de fer un 25% de les seves emissions. De la seva programació en castellà, no? Home! Bueno, posem la carta d'ajuste en castellano a les 3 de la matinada, un 20%. David, de veritat, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ha estat un plaer poder parlar amb tu, i ens veiem molt aviat. I estem, evidentment, estic a la vostra disposició pel que faci falta. D'acord? Molt bé. D'acord, gràcies per tot. No pengis que t'haig d'acomiadar per la part entre vestidors, Un moment. Sí. Gràcies.